sobre la dansa tradicional hi ha molta literatura, però en canvi sobre la dansa creació n'hi ha molt poca. El llibre neix perquè no trobem documentació de gaires creadors. El llegat meu i de l'Esbarci d'Art Comtal pensem que ha d'estar, si més no, d'alguna manera, quedi escrit, no? No és un tractat coreogràfic, que és una conversa, el format és de conversa. El lector s'immiscueix a dintre d'aquesta conversa i és gairebé lúdic. I esperem que el públic s'endugui totes aquestes emocions que passen en el procés creatiu d'un espectacle. Passió, aquesta passió per la dansa i no parar mai de ballar. A mi, un orgull molt gran, perquè realment veus plasmada la gran feina que hem fet entre tots i totes.